Des de petit ens varen fer creure que per fer grans coses han d'estudiar grans carreres. Per tenir grans responsabilitats. Y tener un gran despacho y manejar grandes presupuestos. En grans sous i grans viatges. Per assistir a grans reunions. Per analitzar grans variables macroeconòmiques. Para llegar a grandes conclusiones. I així poder prendre grans decisions. Que arreglin grans problemes. Y nos den grandes beneficios. I ens oblidem de que tots els grans canvis de la història Han començat amb un petit pas. Per una petita acció. Una petita idea. Que nacía de miles de pequeñas necesidades. De miles de persones. I si tot no fos tan gros i complicat? ¿Y si te dijera que con tu pequeño gesto... Y el mío. I és meu. I el meu. Y es meu. Y es meu. I és meu. I és nostre. I el mío. Y el mío. Y el meu. Y el mío. ¿Podemos mejorar todo aquello que nos propongamos? ¿Y si te dijera que para mejorar la vida de todos, primero tenemos que empezar por mejorar una sola? I si canviar una vida fos així de fàcil? Entra ara i descobreix com, només amb un petit clic, pots salvar una vida. I tu, què canviaries?